acabo de participar en una actividad que se llama Speed Dating y ha sido una actividad memorable. He tenido una gran oportunidad de conocer a jóvenes promesas, chicos y chicas con inquietudes científicas, y no solo hemos hablado con futuros científicos y científicas, sino que también es una gran oportunidad para hablar con públic general. Hola, acabo de participar en el taller de genètica del càncer, ens ha sortit estupendo, la gent ha participat moltíssim, ens ha fet moltíssima il·lusió. Doncs nosaltres avui hem estat aquí fent el taller de genètica del càncer hereditari al Cosmocaixa de nit de la recerca. Ha sigut superinteressant i interactiu poder compartir amb tots vosaltres el que és la genètica i l'herència del càncer. Creiem que realment aquest tipus de tallers per als investigadors són molt importants per participar, per poder transmetre el que nosaltres fem a la població i per poder implementar aquest coneixement per millorar la vida dels pacients i les famílies.